Hi havia una vegada un drac. Enorme, poderós, desconegut. Els vilatans no l'havien vist mai de prop, però en parlaven cada dia. Uns deien que ho destruiria tot, altres que els faria rics. Tots en parlaven, ningú l'entenia. Fins que va arribar algú. No portava l'espasa més gran, no tenia l'armadura més brillant. Portava una cosa que cap altre tenia. Sabia com funcionava el drac. El 2026, el drac es diu intel·ligència artificial i la majoria de gent fa el mateix que els vilatans de la llegenda. En parla cada dia sense saber com funciona. La diferència entre tenir-ne por i treure'n profit no és talent, no és sort, no és edat. És coneixement. Diuen que la llança de Sant Jordi va vèncer el drac. Jo crec que va ser el que sabia abans d'arribar-hi. Per això avui et regalem un llibre. I una rosa. El llibre perquè entenguis. La rosa perquè recordis que entendre és un acte d'amor.